I torno a repetir que no passa absolutament res. I el món, suposo que no has tingut gaire temps encara per adonar-te'n, però el món, la ciutat, el país està muntat per la gent que aneu amb cadira de rodes? Crec que ara en aquests moments n'està bastant. Tinc amics que van tindre la lesió fa 20 anys i verdaderament en aquells moments es trobaven amb moltes dificultats, però ara tu et mous per Barcelona i s'està perfecte. A tot arreu hi ha rampes, la gent és molt amable, t'ajuda. Jo crec que la gent té bastanta consciència del problema. Diries que ha començat una segona vida per l'Isidre Esteve, diguem? S'ha acabat una vida i en comença una altra que pot donar-te tantes o més satisfaccions i alegries que la primera? Sí, més o menys seria així, com jo ho veig. Perquè està clar que durant tota aquesta meva primera part teòrica de la meva vida l'he dedicat a algo que penso que no li podré tornar a dedicar, almenys des de les dues rodes. I ara, és clar, en comença una altra que penso que moltes vegades l'espero amb il·lusió, perquè no sé ben bé el que podré fer. Crec que tinc uns primers mesos ara de rehabilitació molt forta a l'hospital, però després la continuaré al Centre Guttmann aquí a Barcelona, i jo veig cada dia que vaig canviant molt, que cada dia puc fer més coses, és més fàcil pujar al sofà, baixar-ne, i llavors també descobrir què és el que realment podré fer. I hi ha com una mica d'il·lusió de veure allà fins on arribo. Jo suposo que hi ha una mica també el caràcter competitiu d'algú com tu que es dedica a l'esport, que sempre ha anat lluitant per tenir millors resultats, no? Ara també és una mica una lluita amb tu mateix, diguem, per poder tenir com més prestacions, per poder fer una vida millor, més autònoma, no? Exactament, perquè coses tan senzilles com posar-me al sofà, a mi m'agrada cada cop fer-ho millor. I penso, si cada cop puc pujar de la cadira al sofà millor, podré fer d'altres coses també, no? Diu un missatge que els teus ànims ens esperonen a tots, que no t'ha canviat la vida, sinó que el que t'ha canviat és la manera de viure aquesta vida i la manera de veure-la, aquesta vida. Hi ha una persona que per tu també ha sigut bastant important, em sembla, que és l'Albert Lloberes, em sembla un pilot andorrà, que ja éreu amics abans i que també està en una situació semblant a la teva i que potser és el que t'ha marcat una mica el camí durant aquest temps o què? Sí, seria la persona que més he vist aquests últims dies. Des del primer moment va vindre... Mira, aquí el tenim amb imatges, és ell, eh? Des del primer moment va vindre a l'hospital, però és que pare que érem molt amics molt abans de la lesió. I compartim el mateix preparador físic, vam estar aquest cap de setmana junts a Andorra, ell ensenyant-me com ho feia tot, com fer les transferències al cotxe, al llit, i és una gran ajuda. I està competint actualment, vull dir, és una prova de lo que es pot arribar a fer. Has dit unes quantes vegades que amb moto potser no, però que amb cotxe, amb 4 rodes, això en podem parlar. Sí, crec que sí. Que ja et veus al Dakar amb un cotxe? No, però ara hi vaig amb 4, no? No, està clar que el món de la competició m'agrada, que el desert m'agrada, que aquesta cursa del Dakar m'agrada, aquesta i d'altres, i que d'una forma... Per què no deixes el motor i dediques una altra cosa? Sí, pot ser que ho faci, saps? Moltes vegades jo els dic, sí, quan me diuen les 4 rodes dic, esclar que sí, perquè tot aquest món em crida l'atenció, però jo sempre dic, es poden fer d'altres coses. Mira, un missatge de la mare del Marc Coma. T'admirem i t'estimem. Ànims, la mare del Marc, que no sé si us coneixeu personalment. Sí, tant que sí que ens coneixem, sí. I estic molt agraït perquè a l'accident el primer pilot de parar va ser el Marc. I encara que hem sigut rivals durant els últims anys, som molt bons amics, saps? I nosaltres, no sé si per la nostra disciplina que és diferent, però a les curses al desert, quan hi ha un problema para tothom, és que és igual de quin equip que siguis. Has pogut contestar tots els missatges que t'han arribat, tota la gent que t'ha vingut a veure? Perquè hi deu haver un corrent de... Jo l'estic veient amb els missatges, que evidentment te'ls donarem tots impresos, tots aquests missatges que ens estan arribant, perquè també els puguis mirar tranquil·lament, però que hi ha un corrent de simpatia i d'estimació cap a l'Isidre espectacular, que no sé ni com pots correspondre, tu, no? No, la veritat és que no puc, perquè pensa que tinc el correu electrònic bloquejat, no he pogut obrir-lo perquè vaig estar 2 mesos i mig sense obrir-lo i ara no puc, no? Per tant... De tants missatges com hi ha. Sí, intento, quan pujo al meu poble, començar a estar amb els meus amics, rebre les visites que puc, i moltes vegades em diuen, però et cansem, però si a mi m'agrada. Saps, moltes vegades que jo no me'n dono compte que em canso, però que n'estic molt agraït. Hi haurà un moment, suposo que és dur també, en el moment que s'acabi la rehabilitació, s'acabi el Guttmann, i hagis de fer la vida completament per tu sol, no? Suposo que és un altre moment que ara et sents allò molt mimat per tothom, no? Que et deuen portar així, Isidre, ja m'ho imagino. Sí, però és que jo tinc ganes que arribi aquest moment. Saps? Perquè si jo ara en una setmana hi noto molta millora, suposo que quan hagin passat 4 mesos
t'imagines? És que jo a vegades penso, bueno, m'imagino el dia que pugui conduir. Saps que semblen coses que no són molt importants, però sí que són importants, saps? Ets molt més autònom i quan has d'anar a algun lloc pots dir, bueno, però ja hi vaig jo, no m'hi portis. Saps? Per tant, quan arribi aquest moment que deixen de mimar-me, com dius, jo em trobaré amb la realitat, però amb una realitat que ja l'estic tocant ara. Saps? Sempre intento fer el màxim de coses jo i valer-me per mi mateix, no? Per tant, tot el que ha de vindre ha de ser millor del que he viscut aquests últims 3 mesos. El pitjor ha passat. Sí. Hi ha alguna lliçó de vida de tot això? Que em puguis treure o que no hagis tret? D'aquestes coses, d'aquesta injustícia que jo estic segur que t'has preguntat 1000 vegades per què jo, per què en un segon... No m'ho mereixia, exactament. Jo no m'ho mereixia, per què en un segon m'ha hagut de canviar la vida així? És que és el que es pregunta tothom quan li passa una cosa així, no? És claríssim que hi ha molts moments que t'ho preguntes, no? Perquè, com t'he dit abans, corria actualment curses teòricament que hi havia més risc, amb una moto més gran, amb més velocitat, i va passar amb una que, saps com, si no anava al màxim, saps, a 30 quilòmetres del final, amb uns temps bons, tenia informació abans de caure, saps, i penses, però què ha passat? Però llavors li dono la volta i dic, però han estat 17 anys molt xulos, saps, hem fet moltes coses... No mirar la part dolenta, sinó la part positiva. Sí, vaig començar en el món de l'enduro, que és un món que no coneix gaire gent, però eren curses meravelloses, saps? Corríem, me'n recordo, vaig estar 10 anys a l'equip nacional, corrent al Mundial de Nacions, era una cursa que a mi m'agradava molt, saps? Perquè convivíem amb tot l'equip durant 15 dies cada any per un país diferent, no? Diu, missatge, no miris enrere, mira endavant. Però a vegades és bo mirar enrere, perquè per saber on vols anar, penso que has de saber d'on vens, no? Llavors mires una mica enrere i llavors tornes a mirar endavant, però no cal oblidar-ho, jo crec. Preparant aquesta entrevista hem trobat la dada que hi ha 150 persones a l'any a Catalunya que tenen lesions medul·lars semblant a les teves, no? Per tota aquesta gent que ens pot estar veient ara mateix des de casa, sàpigues que tu ets un exemple, perquè tu ets una persona coneguda que fa que es conegui que hi ha gent que li passen aquestes coses, no? Sí, si alguna cosa ha de servir, que serveixi per això, que la gent sàpigui que hi ha accidents i que passen coses, però si hi ha alguna cosa que és positiva d'això és que tota la gent que pateix una tetraplègia o una paraplègia ha de saber que fa 15 anys o així la resposta d'un metge sempre era d'acord, no hi ha solució, la solució són les 4 rodes i ser el més autònom possible. Ara la resposta no és aquesta, Actualment hi ha moltes línies d'investigació de diferents fundacions per tot el món. Tu estàs en una fundació, ara em sembla, no? La fundació Wings for Life, no? Què feu aquesta fundació? Aquesta fundació es dedica a apoyar i promoure totes les línies d'investigació sobre la lesió medular, a trobar una solució, no? I la gent el que ha de saber és que potser amb 5 anys no, però amb 15 anys, 15-20 anys, hi ha una solució per això. Saps? Hi ha molta gent que està treballant i això la gent ho ha de saber. Saps per què? Moltes vegades en aquests dies, perquè clar, m'acaba de passar fa realment poc, la gent em pregunta, però bueno, la rehabilitació quan acaba? I jo dic, bueno, la rehabilitació a l'hospital acaba aviat, però la rehabilitació ha de continuar. Saps per què? Però bueno, però si ja vas amb la cadira de rodes, no. Però si és que com més rehabilitació facis, com més en forma estiguis, més fàcil serà el dia a dia. I si algun dia arriba la solució, el teu cos ha d'estar preparat per rebre aquesta solució. Isidre, escolta'm, no ens coneixíem personalment, m'ha agradat molt conèixer-te, m'ha agradat molt que vinguessis aquí a aquest programa a expressar tot això que t'ha passat i animar també la gent que li pugui haver passat una cosa semblant. Et donarem, això sí, tots els missatges impresos, que són moltíssims i molt carinyosos tots. Que vagi molt bé, molta sort, i aquí estem, ja ho saps, Isidre, per ajudar-te amb el que faci falta. Isidre Esteve, moltes gràcies. Cap allà, Isidre, si vols. Que vagi bé.